avui hem parat aquí i hi ha un espectacle en un mar de núvols. I està entre la Mussara i els avencs i ara anirem cap allà que es va als avencs. Que veieu el senyal de l'arbre? És allà on entràvem els avencs, on ens van passar. Com és que tinc calor? Perquè has de portar 3 capes. És a dir, una samarreta de cotó t'hauries hagut de ficar, i la dessuadora que portis o un polar i l'anorac. Llavors, a mesura que tens calor, et van traient les capes. Val? Però clar, un jersei de llana sense res a sota i la jaqueta al damunt, com que no.
Això són els avencs de la Febró, vistos des de dalt. Què és un avenc? Un avenc és un forat que es fa entre dues muntanyes, que ha sigut per moviment sísmic, i llavors fa com una gran barrancada. Tens dues parets molt altes i llavors a dintre normalment s'hi formen les coves. Anar a la Mola Collejou i ens hem trobat molta boira. Finalment hem volgut anar als avencs i hem trobat uns avencs però no eren els de la Febró. Ha sigut una sortida d'improvisacions, però ja l'hem acabat. Adéu.